Está mirando allí. Doncs aquí comença la nostra exposició i ja es comencen a veure, per exemple, aquesta fotografia que representa el color de pell, no? No és tant si és blanc o negre, sinó que cada persona doncs, té la seva tonalitat i ho han volgut d'alguna manera copsar amb una queixada de mans, no? Com pacífica, som amics, i realment penso que té un missatge molt important. Aquí veiem dos mans també, una petita i una gran. Tots som de diferents llocs. I vivim els mateixos. Molt bé. Perquè tots no som iguals. Això és sobretot el que se'ls intentava transmetre als joves dels tallers, no? Que no som iguals, perquè nois i noies no som iguals, i si les noies es miren entre elles, doncs tenen diferències, una és alta, una és baixa, una doncs, ha nascut en un país, l'altra en un altre, però tots som iguals en qüestió de drets, en qüestió doncs, de drets i deures, i això és important, perquè així els joves doncs, entenen el que és el respecte a la diversitat i no ho veuen com un problema, sinó com una cosa que enriqueix, i que parteixen d'aquesta base jo crec que en el futur se solucionen també molts possibles conflictes, no? Perquè aquestes noves generacions que creixen doncs ja doncs no és estrany que cada jove sigui d'un lloc diferent, sinó és algo com i això normal. té un sentit especial en barris com aquest, en barris com els nostres. Com el Blanc de Terrassa, que té de la diversitat una riquesa, no? Exacte, i una riquesa i com una petita bandera, no? De dir, doncs sí, som un barri plural, som un barri divers, i amb orgull, i amb respecte i amb tranquil·litat, no? I la prova és tota la gent que ha anat circulant per aquí, que ja es veu a primera vista que cadascú és diferent, però tots s'han interessat per la diversitat, no? Per tant, fins i tot aquesta mosca que hi ha aquí, no sé si es pot apreciar, però també, no? Una petita taca, vienen de també lugares forma part. distintos i són amigos, doncs sí. Molt bé. Amb les pinces de colors. Mira, aquí veiem una fotografia. És una fotografia d'un nadó que parla de la diversitat d'edat i com també necessitem l'ajuda a vegades d'una altra persona per... Aquí hi ha un paper amb signatures de noms ben diversos, no? Des de Safar, Asís, Brian, Andrés, Juan i Hamza. Juan Antonio Hernández, Hamza... Són els nous noms i nous cognoms de grups d'amics. Tots catalans. Aquest és molt graciós, no? Perros y coches diferentes, iguales, no? Els cotxes que tenen 4 rodes i els gossos que tenen 4 potes. Està bé aquesta. Pues són molt irònics. Un homenatge a Buñuel. Sí. Sí. Aquí veiem retrats, hi ha gent que s'ha... I a més a aquest li han posat felicitat.